Jo el que he pogut veure a casa meva és que jo fa 30 anys que faig de pagesa, vaig començar el 94, 30, 31. El 2010 vaig començar amb ecològic, que penso que és la base del canvi important que vaig fer. Abans treballàvem convencional, però sobretot treballàvem convencional amb els tractaments fitosanitaris, o sigui, per combatre les malures, el míldiu, l'alobècia, el cuc del raïm i la malura, concretament. Però, per exemple, el que és el tema d'adobat, de fertilització del sòl, la manera de treballar, jo ja treballava, com si diguéssim, entre cometes, una mica com l'ecològica. És quan vaig notar el canvi més important. Des del 2016 que ja treballo en biodinàmica. Faig els preparats, el compost ja és biodinàmic, no és només un compost ecològic, i sí que he vist, el que he detectat més, però penso que, alguna vegada ho he dit, que més que canviar les vinyes, que crec que han canviat, n'he canviat jo. I penso que som com un pack que anem junts i ho estem tots bé, ho estem tots patint, ho estem tots malament i bueno, representa que és com tenim una corretja de transmissió molt potent. Igual, evidentment, és un pensament molt personal, això, igual hi ha gent que li costa d'entendre, no? Però si jo estic bé, penso que les vinyes també ho estan. El que sí que he vist és que venim, per exemple, enguany no, des del 2020, 4 anys de molta sequera, i com que al treballar amb ecològic i sobretot en biodinàmica vaig aprendre a respectar el cicle natural del meu cultiu i del sòl, del que parlàvem abans, que es retroalimenta, de no exigir-li. Jo ja no parlo d'explotació agrària, jo parlo de finca, que penso que amb la paraula ja hi ha un respecte al darrere, no? Per exemple, doncs, potser pel tipus de sòl també, que és molt de grava, no és un sòl molt argilós, les meves vinyes van aguantar la sequera. Vaig tindre alguna mortalitat de ceps, però no en vaig tindre excessivament, o sigui, no he hagut d'arrencar cap vinya. Per tant, he vist aquest canvi i penso que aquest canvi és gràcies a l'ecològic i també sobretot a la biodinàmica. Vinyes més equilibrades, amb més harmonia. Això tindria la derivada que llavors produiríem tots, no produiríem tant, ja et dic, seria com més harmònica la producció, més equilibrada amb grau i acidesa. Això també té els seus matisos, perquè també costa, depèn molt del temps, del temps i del sol. Formar part del col·lectiu Aliances per la Terra és una pregunta que crec que he contestat molt i he explicat molt a tothom, que és tots els substantius i adjectius que porten la paraula co, que és cooperar, col·laborar, col·lectiu, és treballar junts, perquè el pagès sempre ha sigut una persona que ha treballat molt sol i això li ha fet tindre una comunió molt amb el sol, sobretot els pagesos grans. Jo penso que hauríem de treure totes les cabines dels tractors i observar més, no? Per tocar més el sol. Faig una mica de broma, perquè evidentment si fas tractaments no ho pots fer, no? Però sobretot el treballar junts, perquè et fa escoltar, ser humil i aprendre.